Mirem com fem el nostre primer text. Recordem primer de tot la paraula clau que vam trobar. Per exemple, jo el que posaré aquí són plantes medicinals, entre cometes, i comprovaré amb el Google si em surten menys de 30.000 cerques. Molt bé, 29.600 per plantes medicinals és una paraula clau que em servirà. Anirem al documents de Google i allí escriurem el primer text. Jo ja el tinc escrit, un text que ha d'anar de 300 a 800 paraules. Una vegada tenim el text, com ara el que he col·locat jo, directament així sense posar negretes ni cursives ni res més, el primer que fem és comprovar les eines, el recompte de paraules. Evidentment passo de les 356 paraules, ja em serveix. Després comprovaré si la meva paraula clau, plantes medicinals, surt el títol que penso posar, el tinc aquí, i si surt al llarg del text. Ha de sortir unes 3, 4 o 5 vegades. Per mirar ràpidament com surten, anem a editar, cercle, poso aquí, escric plantes medicinals i vaig buscant. En tinc una, 2, 3, 4, 5 i la del títol. Ja m'està bé. Molt bé, d'aquestes 5 paraules claus que tinc per aquí, n'hauré de posar algunes amb negreta. Per exemple, la primera la posaré en negreta i la última la posaré amb cursiva. Pel mig buscaré alguna, per exemple aquesta mateixa, i l'escriuré subratllada. D'aquesta manera tinc una amb negreta, una subratllada i una amb cursiva. Perfecte. Agafem el títol i li posem un estil d'encapçalament. I ja tinc el text llest per utilitzar el meu primer bloc. Abans de tot, no el tenim llest del tot, hauríem de primer de tot seleccionar un idioma per l'ortografia, el català, i seguidament comprovarem l'ortografia. Molt bé, sé que la vida està correcta, desenvolupament l'afegiré al diccionari perquè veig que està bé, descobriment també és correcte, l'afegim al diccionari, processos, 2 S's, antitumorals l'afegirem al diccionari, d'investigadors està ben escrita, l'afegirem al diccionari. Així que la 20 el deixem, per tant ja el tinc perfectament corregit. El desarem i ja el tinc llest ara sí per utilitzar el meu primer bloc. Recordeu, de 300 a 800 paraules, el títol marcat amb l'estil encapçalament i una de les paraules claus amb negreta, una altra subratllada i una altra amb